Els minairons han tornat un any més a visitar els centres educatius de la Seu d'Urgell dins la programació nadalenca del món màgic de les muntanyes que els ha portat a 4 escoles i 3 llars d'infants. En el cas de la Salle La Seu, més de 260 nens i nenes s'han ajuntat per rebre aquests personatges de la mitologia pirinenca. Tenim la visita sorpresa dels minairons, que gràcies a l'Ajuntament visiten les escoles i els nens estan molt emocionats, no sabien qui era que venia i ara quan ho vegin veurem les seves cares d'il·lusió ja preparats pel Nadal. Els minairons han parlat amb els nens i nenes sobre el Nadal fins que han aparegut els escrofos, soldats del malvat Peirot per capturar els personatges. Finalment, els minairons han aconseguit transmetre la il·lusió nadalenca als escrofos i, juntament amb els infants, els han ensenyat la cançó del tió. Abans de marxar, els personatges mitològics els han fet un regal a l'alumnat. Sobretot per aquestes dates a través de contes, de les cançons que ens han fet arribar des de l'Ajuntament i de tot l'entorn que tenim decorat en base als minairons i tot l'entorn de Nadal facilita que puguem explicar aquesta història tan bonica als nens i que ells la visquin amb molta il·lusió i amb molta emoció. L'activitat s'ha dut a terme al teatre del centre educatiu que cedeix durant les festes de Nadal per les representacions de l'obra de teatre El rescat dels minairons.